Hola, sóc Joan Erra, director i dramaturg de teatre i membre de la companyia La Danesa, que presentem el projecte Teatre Comunitari Barris i Pandèmia. L'origen del projecte és la inquietud meva i d'en Pere Faura, que també és membre del projecte de l'equip creatiu, a l'adonar-nos que la ficció catalana no ha tractat el tema de la sida, sinó que hem viscut el que va passar sobretot a través de les ficcions nord-americanes i britàniques, sí? Com Àngels Amèrica, diferents sèries de televisió, pel·lícules, però en canvi nosaltres no ens hem explicat el que va passar aquí, als anys 80 fins al 96, que arriben els retrovirals. Aquesta inquietud ens fa fer algunes entrevistes i adonar-nos que el silenci va ser part fonamental del que va passar aquí. Llavors ens presentem als Premis Barcelona 2020 i ens donen un dels premis per començar recerca i investigació. En aquell moment ens adonem que els barris del Raval, Poble Sec i Sant Antoni són llocs on la sida va ser especialment cruel. La drogodependència, el paral·lel amb els artistes i ballarins i a Montjuïc, on hi havia molta exclusió social, van ser llocs on es va patir molt. Llavors pensem que seria ideal poder fer l'espectacle que nosaltres pensem que s'ha de fer, un dels espectacles, o obrir la porta, o obrir la llum a parlar de les històries que no s'han explicat, sobre el que va passar en aquests barris. Com a companyia, nosaltres vam fer fa 2 anys un espectacle que es deia Sin Título, també de teatre comunitari, amb participants, amb actors i actrius no professionals d'aquests barris. Una companyia que per nosaltres va ser molt important que fos representativa de la gent que viu en els barris, no? De diferents orígens, edats, procedències, històries, i aquesta companyia de 15-16 actors i actrius representa molt bé el que és el barri, perquè l'objectiu és fer l'espectacle des de la comunitat cap a la comunitat, sí? Per començar a trencar el tabú, començar a trencar el silenci i poder-nos explicar les històries que no hem volgut sentir durant tants anys. El projecte constaria de diferents etapes. La primera seria de documentació i d'investigació, entrevistes a testimonis, entrevistes a líders socials que en aquell moment lideraven l'ajut, la denúncia, i incorporar a tot aquest procés ja tota la companyia. Amb els materials de la recerca començarem a crear la dramatúrgia. No només textualment, una dramatúrgia textual, sinó també coreogràfica, per això la importància d'en Pere Faura en tot el projecte. Encara no sabem si textualment només serà documental o ficcionarem o una mica de tot, i això serà durant el procés creatiu. La companyia estarà tota involucrada en la creació de la dramatúrgia. Després entraríem en la fase de tallers. Tallers com els que faran La Llama, col·lectiu de drets humans i hip-hop del Raval, que té llarga experiència amb joves en risc d'exclusió i que també va participar en l'altre projecte que van fer dels barris. Després vindran tallers més per donar eines a la companyia, no? De caire artístic, de creació col·lectiva, d'interpretació, de cant i música, per al final tenir ja tota la dramatúrgia construïda, la companyia entrenada, i començaríem el procés d'assaig per acabar en representacions per als membres del barri. Tot això serà gravat. La idea és tenir peces audiovisuals que potser les fem servir per l'espectacle, com també per difusió, com al final potser en podria quedar alguna mena de documental. Bé, i aquest és el projecte que us presentem i esperem que estigueu interessats.